benvinguts a aquest espai en el que, com bé sabeu, parlem de les activitats que es porten a terme a Can Mussol, en aquest temps dels mons paral·lels, i avui volem parlar d'un retir que es portarà a terme el 8, 9 i 10 d'octubre. Per tant, això és pràcticament ja. I parlarem d'aquest retir que és exclusiu per dones i que ens explicarà la Montse Podadera, que és facilitadora de processos de canvi. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Un retir molt especial en el que es vol entrenar la ment i els pensaments, que això normalment, ho parlàvem abans de començar aquesta entrevista, normalment es comença al revés, no? Jo, per tant, començaré fent una mica marxa enrere perquè m'expliquis, Montse, justament durant aquesta pandèmia, el primer que hem fet és la ment, no? Això no pot ser, això no pot ser que ens deixin tancats, no ho entenem i li donem tantes voltes a això que ja no arribem ni a les emocions, només que venen al darrere, les tristeses, les pors, les angoixes, el dolor, l'enfadament... Per tant, aquest temps de pandèmia ens ha donat per fer tot això, no? Sí, correcte. Arrel de la pandèmia hi ha molta gent que s'ha sentit desubicada totalment, no? Hem parat, ens han fet parar, i, conseqüentment, els pensaments han vingut a nosaltres d'una forma més agressiva, no? Normalment estem acostumats a anar en pilot automàtic, no? Treballar, els nens, la casa, i així no parem, no? I no tenim tant de temps per pensar. Però amb la pandèmia, amb el confinament, trobo que moltes dones, especialment, han vingut una mica baix, no? Han tingut la incertesa de què fer amb la seva vida, i això ha provocat moltes pors, inseguretats, i tot està a la ment, evidentment. I molt dolor, també, perquè, clar, dissortadament han mort moltíssimes persones del nostre voltant, i la pregunta de per què ha de passar la meva família, per què m'ha de passar a mi, per què jo he d'estar malalt d'aquesta manera, aquests perquès també formen part, potser, més de la ment que no pas de l'esperit, de l'ànima, no? Sí, són coses que, bueno, que... Inexplicable. Sí, s'han escapat del nostre control. Són coses que nosaltres no podem controlar. Ha passat i hem d'acceptar-ho, no? De fer un treball d'acceptació, de no preguntar-nos per què ens ha passat a nosaltres, perquè, bueno, potser era una mica una loteria, no? Ningú en sabia res. Ni tan sols els medis, o sigui, anaven donant informació a mesura que sabíem, i sí, són uns temps que ha provocat molt de dolor, la veritat és que sí. El taller, el retir, està pensat només per dones, per què? Bueno, perquè a mi em va passar aquest moviment, no?, que he creat, va començar arrel de la pandèmia també, de trobar-me una mica en aquesta situació, i intentar recuperar el nord, no? Jo em vaig veure també en aquesta situació de què faig, he parat, i volia explicar a les dones que hi ha una solució, que hi ha un camí, que no està tot perdut, que pots tornar a recuperar el control de la teva vida, però des d'un punt de consciència, no? No un pilot automàtic com anàvem abans. O sigui, que he començat per les dones, no vol dir que els homes no ho necessitin, ni molt menys, però el meu projecte comença per les dones i després més endavant ja veurem. Per tant, podem dir que tu la pandèmia et va canviar la vida? Sí, totalment, totalment. Jo bueno, de tota la vida he sigut administrativa comptable per més de 15 anys. Vaig plegar voluntàriament just abans de la pandèmia i no sabia què fer amb la meva vida i em vaig donar compte arrel de la pandèmia de que el món se'm va caure a sobre, que de ser un cul inquiet a no fer absolutament res, i vaig començar a fer teràpies, intentant buscar quin era el meu propòsit, que és el que realment m'agradava, i va ser arrel de la pandèmia que vaig descobrir que el que volia ajudar era el que volia fer era ajudar altres persones. Per tant, és una tècnica, podríem dir, molt teva i molt autodidacta, la que portes a terme. Sí, m'he format, porto gairebé 2 anys formant-me en desenvolupament personal, creixement personal, en mentalitat i programació neurolingüística per reprogramar la ment, no? Precisament per això, no? Per evitar tots aquests pensaments que, bueno, que moltes vegades són inevitables, però sí que els pots gestionar una vegada arriben a tu, no? Perquè això es converteix en una emoció que pot ser positiva o negativa, i arrel d'aquí és on comença tots els problemes, no? Que entrem en bucle i no en sabem sortir d'aquí. I per tant, aquests 3 dies,
Com seran les activitats que fareu a Can Mussol? Doncs mira, estem acostumats, jo crec, una mica que tothom entrena el cos, no? Però ens oblidem de la ment, perquè la ment és un muscle també que s'ha d'entrenar. Vull dir, està molt bé perquè som quatre aspectes, no? Som ment, som cos, som emocions i som esperit, no? Però tot comença a la ment. Llavors, hi ha una part on entrenarem la ment, el tema de les creences limitants, el tema de les excuses, de l'ego i tot això que ens fa tenir uns pensaments que no ens afavoreixen, no? A l'hora de tenir una emoció, de prendre una decisió i que aquesta decisió decideixi quina vida o destí tindràs, no? Llavors, hi haurà una part que és mental, on entrenarem la ment, hi haurà tècniques, hi haurà eines, hi haurà exercicis pràctics, i després tot això ho baixarem al cos per treballar les emocions i l'esperit, connectant amb la natura, fent meditacions, tema de xakras, tot una mica de tema energètic, no? Perquè al final som tot, no? I comentem que hi haurà dues ponències, no? Sí, vindrà la Isabel Sánchez, que és mujer zahorí i senadora de la natura, i vindrà la Míriam Pons, que és assessora d'energia, no? És energètico-emocional, i treballaran elles el tema de l'energia, no? Jo començaré per la ment i després elles ho baixaran al cos. Sí, i escolta una cosa, les dones que vinguin, hi ha un abans i un després de fer aquest retir? Totalment, totalment. És que moltes vegades no ens parem ni a intentar-ho, però si intentéssim, per un moment, perquè creiem que no som capaces, no? De fer alguna cosa que és molt difícil, no? Ja tenim l'etiqueta de que si és fàcil o és difícil, no? Però si realment ho intentem, és possible fer-ho i segurament amb molts menys problemes dels que pensem, no? No ens costaria tant. Però moltes vegades no tenim la capacitat de dir, va, m'hi poso i ho faig i vaig a intentar-ho a veure què n'en surt d'aquí, no? Llavors, nosaltres entrem un divendres i el diumenge, jo per les noies, amb les noies que he treballat et puc dir que és un abans i un després, totalment. És l'inici d'una transformació. Clar, però llavors aquelles persones es pregunten, i ara què? Com puc continuar? Què els hi recomanes o com les assessores? Doncs mira, hi ha un seguiment després del retir. O sigui, jo no sóc una persona que acabi el retir i si t'he vist no me acuerdo. O sigui, jo faig un seguiment post-retiro amb elles, no? On estem en contacte per un grup de WhatsApp o de Telegram i jo les ajudo a aconseguir els seus objectius, no? Perquè sí que és veritat que molts retirs, bueno, doncs estan superbé, jo he estat alguns i funciona, no? Però després és el que passa, no? Que després que es troben soles, no? I no saben realment. Amb mi tenen una guia durant uns dies, uns 15 dies després del retir, per fer-los una mica de seguiment, no? Elles sortiran del retir sabent què han de fer en cada moment, què han de fer. O sigui, això està clar, perquè és que no hi ha secret. O sigui, és tenir uns hàbits saludables, ecològics, i tenir uns motius suficientment forts per voler arribar a aconseguir allò que t'has proposat, no? I si són molts objectius, els disseccionem, no? A poc a poc, no? Un objectiu pot ser a llarg plaç o a curt plaç, no? Però el que és a llarg plaç, que es pot aconseguir perfectament, anirem pas a pas, amb petites victòries, no? Perquè no t'atabalis així, ui, esto no puedo, no, sí que pots, però anem a fer-ho a poc a poc. Quin és el canvi més especial que has vist, a part del teu? N'has vist molts més, de canvis? Sí. Per exemple, hi ha tres persones que a més són del meu entorn, no? Que són properes a mi, que han fet un canvi espectacular. O sigui, parlava amb ella aquest estiu a la platja amb una d'elles i em deia, tu te acuerdas hace un mes on estava jo, que no tenia objectius, que no tenia res, o sigui, futur. No hi pensava en res, no? Ella anava doncs, en pilot automàtic sense dissenyar la seva vida, no? Que per mi és importantíssim, o sigui, per mi és un dels consells que dono sempre, para, pensa i dissenya la teva vida, quina vida vols tenir, no? I ella està realment al·lucinant de lo que ha aconseguit canviant la mentalitat, és fer un clic a la mentalitat, per fer qualsevol cosa a la vida, per aconseguir qualsevol cosa, has de canviar la teva ment. Potser el que deu ser més preocupant, a part de
fa mandra fer això que dius tu. Tu amb aquest retir el que vas és obligar una miqueta a donar l'empanteta, no? Sí, sí. Però a més, més que mandra fa por. Molta gent tenen por a fer aquests canvis. Com es treu la por? Bueno, pues com diu tothom, no? Tots els referents, si tienes miedo, hazlo con miedo, no? Al final, fins que no t'hi trobes en una situació que realment et fa por, no pots solucionar-ho, no? A la zona de confort estem molt bé tots, no? Però t'has de posar davant d'aquesta por que tens i dir, bueno, pues lo hago i m'enfrento a ti. Vull dir, és l'única manera, és que no hi ha una altra. O sigui, confiant en que tu podràs, no etiquetant la situació com fàcil o difícil, jo seré capaç, no seré capaç. Primer el que hem de fer és treure, trencar aquestes barreres mentals que tenim i una vegada les hem tret, dir, pues me tiro a la piscina i luego ya nado. Vull dir, jo sóc aquesta, jo em tiro a la piscina i després ja nadaré. Sí, però fixa't que quan algú canvia, i ho diu, és que jo he canviat molt, que és millor no dir-ho, perquè és millor que la gent se vagi donant compte, no? Però si un diu, no, és que jo he canviat molt, la pregunta sempre és, per bo o per dolent? Sí o no? Sí, jo crec que, jo sempre penso en positiu, jo crec que els canvis són a millor sempre, han de ser-ho, o sigui, el nostre repte és créixer cada dia una mica, no? I si has fet un canvi a pitjor, ostres, para i pensa què vols, no? Què estàs fent i per què estàs fent, no? Perquè no analitzem, no qüestionem per què hago esto i per què hago esto. Sí, és que ens hem de parar a pensar, perquè ha de ser algú, un motiu ecològic, no? Ha de tenir un per què i un per a què lo hago. Llavors, si tu analitzes això, per què ho fas, realment agafes l'impuls i agafes la força i no t'equivocaràs. Si prens una decisió, evidentment, des d'una emoció negativa, ja estem malament. Per això és la importància dels pensaments, controlar els pensaments que determinaran les teves emocions i que aquestes emocions determinaran les teves decisions, no? Doncs escolta, Montse, moltes gràcies per ser avui aquí en el programa, per explicar-nos la teva experiència i per ser tan valenta d'ajudar els altres, que això també és un repte, eh? Sí, sí. Ajudar l'altra gent és important, un repte important. Moltes gràcies i recordeu que el retir és el 8, 9 i 10 d'octubre a Can Mussol. Ja heu vist sobreimpressionat que deia l'adreça del correu electrònic, també el telèfon on us podeu posar en contacte. És un retir exclusiu per a dones. Això no vol dir que un dia facis un també per homes, que no té res a veure, però en aquest cas sí que les dones, que si ho vulgueu, més de 15 o 15, entre 15 i 20 seria, o menys? Menys, m'agrada treballar amb un grup més petit. Molt bé, 10 persones? Sí. Un grup de 10 persones, per tant, doneu-vos pressa, perquè això és ja 8, 9 i 10 d'octubre. Adéu-siau i fins al proper programa.